Com a profe, com a docent, una de les coses que menys m'agrada és la de policia, investigador. Perquè sí, efectivament, el nostre alumnat intentarà fer trampes, perquè és normal, perquè per al que nosaltres creiem que és importantíssim, vital, superinteressant, estem superapassionats, doncs per ell probablement, per ells i elles, probablement sigui avorrit, tediós, i si m'ho puc treure de sobre ràpidament, ho intentaré fer. De la mateixa manera que els que sou boomers com jo vau anar a copiar de l'Enciclopèdia Catalana i intentau resoldre els supergrans projectes que feien en aquella època, doncs d'aquesta manera. Probablement sapigueu o treballeu amb Google Docs. Hi ha extensions de Chrome, és això que teniu en pantalla ara. Les extensions el que fan és amplifiquen les possibilitats de el navegador en qüestió o d'algunes de les eines que utilitzis. Aquesta es diu Revision Story i està directament vinculada, està connectada amb el que se'n diuen, el que es diu l'historial de revisions dels documents de Google. Per si no sabeu el que és, us en faig 5 cèntims ràpidament per si de cas. Mireu, aquest és un document en el qual hi he estat treballant darrerament. És un document que es diu La intel·ligència i la creativitat són atributs exclusivament humans i estic preparant, de fet ja l'estem portant a l'aula, un itinerari d'aprenentatge per introduir alguns conceptes fonamentals de la intel·ligència artificial, sobretot la generativa, a les aules amb l'alumnat de tercer d'ESO. Aquest és un document que està inspirat i vull donar crèdit perquè és un document excel·lent, un dossier d'aprenentatge molt interessant, molt recomanable, que el que he fet ha sigut adaptar en un context i modificar segons les nostres necessitats. Aquest dossier és el dossier Alia d'Intel·ligència Artificial i està publicat per al Centre de Cultura Contemporània. Per tant, abans de seguir endavant, us recomano que aneu a fer un cop d'ull a la mesura del possible. Aquí a l'esquerra tenim una cosa que es diu l'historial de versions. Està aquí baix de tot. Ara veig que hi ha la meva pantalleta que molesta. D'acord? Bé, me'n posaré aquí a l'esquerra i així ens ho veureu. D'acord? Em poso aquí baix i tinc l'historial de versions. L'historial de versions què fa? Doncs et marca un històric de com ha funcionat o com s'ha treballat en aquell document. Avui som 21 de desembre, aquesta és la versió actual, i aquest document es va començar, doncs, sí, veig aquí que posa el 6 de desembre, va ser. Doncs vaig estar pràcticament 15 dies aproximadament treballant en aquest document. D'acord? Adaptat, insisteixo, d'aquest document. Això ha existit sempre, i amb qualsevol de les eines de Workspace hi és. I és molt útil perquè et permet recuperar i, si aquest document hi ha participat més d'una persona, veure què ha fet cadascú o veure les intervencions en cas de que sigui una tasca col·laborativa o fins i tot cooperativa. Això. Clar, sí que sé que va començar i vaig estar 15 dies treballant-hi, però aquesta extensió de Chrome que es diu Revision History, que jo ja tinc instal·lada i aquí podeu veure com funciona, el que et fa és que et permet, amb un clic, oferir-te molta més informació. És a dir, en aquest document hi he borrat 938 vegades. Quines són les còpies large, vol dir extenses, que he copiat i que he enganxat? O això ho he fet 43 vegades. Clar, són alguns dels fragments que he anat traient del dossier original. Hi he intervingut 34 sessions i he estat treballant-hi amb temps actiu escrivint 4 hores, 28 minuts i 57 segons. Clar, aquí m'està dient que, ostres, per generar aquest dossier, doncs, hi he treballat. No ha sigut senzillament copiar i enganxar, i no, sí que hi ha hagut còpies i copy and paste, copiar i enganxar, sí, 43 vegades, però, a part, hi he estat unes quantes hores treballant. Aquí darrere hi ha feina, i això ho demostra. D'on surt aquesta informació? Doncs això el que fa aquesta extensió és connectar les possibilitats del History Revision amb el que ja hi havia en l'historial de versions. No s'inventa res de nou, el que senzillament et fa un resum ràpidament. No només això, sinó que també en la part em diuen aquí quins han sigut els fragments que han estat copiats en extensió. Et diu quins són. Veus, aquí m'està dient, ensenya'm els 43, les 43 còpies. Clar, si jo tinc un dubte i estic mirant una tasca d'un alumne meu i estic veient, ostres, això em sona, ja ho he llegit abans, em sembla que això
cosa que avui en dia ja sabem que amb les eines d'intel·ligència artificial generatives és fàcil de variar, eh? Però en tot cas, anem a poc i bona lletra. Aquí podíem veure quins són els fragments que s'han copiat i s'han enganxat, aquí en dona detalls sobre cada una de les sessions d'escriptura. Per tant, només això ens està dient bastanta informació amb un cop d'ull per saber si la tasca que ens estan donant, que ens estan lliurant els nostres alumnes, és original o senzillament han copiat i enganxat a un altre lloc. Perquè, evidentment, copiar no és dolent, sempre quan ho desenvolupem d'alguna manera. Copiar i enganxar doncs ho fa qualsevol persona, no? Anem a veure un altre petit exemple de com això es podria veure amb un altre document. I he preparat un document que el que l'únic que he fet ha sigut enganxar del meu primer document a Kenya aquest document de text. Que, fixeu-vos, en aquí el que m'està dient aquí és: ep, quantes vegades has borrat en aquest document? Cap. Ostres, quantes vegades has copiat i enganxat? Dues vegades. Quantes sessions d'escriptura hi has fet? Només una. Clar, fixeu-vos que abans en tenia 34 sessions. Quantes vegades havia borrat? 938. I aquí, quantes vegades has borrat? Cap. Quantes vegades has estat treballant en aquest document? 25 segons. Home, a veure, clar, si això som capaços de compartir-ho amb el nostre alumnat, poder, ens estalviarem haver de fer més vegades de policia. En tot cas, això que us acabo d'ensenyar es diu Revision History. Si esteu a un domini específic, li haureu de demanar al vostre administrador que us el permeti instal·lar. I res més. Seguim intentant millorar la nostra tasca.